Ei, estem al·lucinats amb aquest aparell que treballa 24/7 i té un nom molt adequat. Aparell circulatori. Circulatori, sí, i no pot parar. És vital. El cor és el motor i la sang el transport. Sabies que una persona adulta aproximadament té 5 llitres de sang? Sabies que la sang representa un 8% del pes d'un adult? La sang compleix funcions necessàries per la vida, com les defenses davant infeccions. O els intercanvis de gasos i la distribució de nutrients. Per complir amb totes aquestes funcions, compta amb diferents tipus de cèl·lules que viatgen suspeses en el plasma. Unes d'elles són els globus vermells, que transporten l'oxigen dels pulmons cap als teixits i el diòxid de carboni dels teixits cap als pulmons. Uns altres són els glòbuls blancs, que defensen l'organisme contra les infeccions bacterianes i virals. I les plaquetes, que impedeixen les hemorràgies afavorint la coagulació de la sang. El plasma és la part líquida de la sang. A més de servir com transport pels nutrients i les cèl·lules sanguínies, conté diverses proteïnes molt importants en la teràpia de les transfusions. I on es deuen fabricar les cèl·lules components de la sang? Doncs es fabriquen a la medul·la òssia. Es troben al teixit esponjós dels ossos plans. I en els canals de la medul·la dels ossos llargs. La sang és un teixit renovable del cos humà. Això significa que la medul·la òssia es troba fabricant durant tota la vida cèl·lules sanguínies, ja que aquestes tenen un temps limitat. Aquesta fàbrica, davant de determinades situacions de salut, pot augmentar la seva producció segons el cos ho vagi necessitant. Per exemple, davant una hemorràgia, augmenta fins a 5 vegades la producció de glòbuls vermells. I quan tenim una infecció, augmenta la producció de glòbuls blancs. Malgrat que la sang compleix les mateixes funcions a tots els humans, no és idèntica a tothom. Existeixen diferents tipus de sang. Aquesta característica és genètica. És a dir, naixem amb una sang que pertany a un determinat grup. Per tant, el nostre organisme accepta només la sang del mateix grup, la sang compatible, i rebutja la dels altres grups, amb reaccions que poden arribar a ser molt dolentes. L'any 1808 va ser la primera vegada que es va transfondre sang amb un resultat exitós. Com la sang no es pot fabricar, depenem de la generositat dels ciutadans perquè els hospitals puguin realitzar trasplantaments, operacions i tractaments. Per això és de vital importància que els humans sans donin sang. La sang no es pot emmagatzemar indefinidament, ja que caduca. Les plaquetes s'han d'utilitzar abans de 5 dies i es guarden a temperatura ambient. Els glòbuls vermells s'han d'utilitzar abans de 42 dies. I el plasma congelat caduca al cap de 3 anys. I tot això que hem explicat va adreçat a tu. La teva sang et dona força. A tu, que probablement has pensat alguna vegada quin superpoder t'agradaria tenir. Doncs el tens, i és màgic. Comparteix la teva sang. Tu tens sang de veritable heroi i tu d'autèntica heroïna. Vine a donar sang per salvar una vida. La teva sang, la vostra sang, pot significar la vida per a una altra persona, i això és inigualable. La sang és vida, cada gota compta. La vostra donació fa molta falta. La vostra donació fa molta falta!